un campanar i hi havia caigut A la banda de campanar. Porquera. Però va caure al cim del campanar? No, al cim del campanar no. Es veu que li va fallar el motor. De l'avió. Sí. Però és que l'avió s'ha trobat, però amb ell no. I què? No ho sé, és que és una història molt rara, perquè em van dir que quan baixava l'aigua es veia la punta del campanar i que just allà on te tocava el raig de sol doncs hi estava l'avió. És que tot això va venir i diu que... Què estàs aquí? Col·lega? Polissant. No fotem. Mira't millor una altra vegada. Un perit Ei! Mireu qui he trobat! Una polissanta al barco, tu! I això que l'hem repassat, el barco. Polissant al barco, Què en fem d'ella? Aquesta cara... D'on sona? No vindràs de part dels americans? No, jo tinc cara d'americana, seguríssim que no. No, mira, jo soc una turista. Soc turista, No de és veritat. turista, no? Turista, un tour a l'aigua per A l'aigua no, sisplau, l'aigua no. Què en podem fer d'aquesta noia? Què en podem fer? Jo em penso que trossets i pels peixos. Ai, però qui sou vosaltres per llançar-me a l'aigua? Una idea bona. Hem de canviar el màstil davant del vaixell. Mira, veus? Tu tens això? Això és una opció per venir aquí. Però jo tinc una altra cosa. Què en fem d'ella? Què en fem? El pal major. El pal major? El pal major. De mascarola, però... A l'aigua. No, però això aquí amb A l'aigua? Rotegem-la i que vagi a fer amb l'oncle, que vagi amb l'oncle a fer companyia a l'oncle. La regalem als pirates a la draga? I que faci el que vulgui. Apuntat. Pels pirates, decidit. Unitat, inimitat. A veure, què vols dir? Pirata. L'última cosa que diràs, què? Últim desig, pobreta. No? Mama? No tindreu més notícies meves. Pels pirates.